a xerrar i a explicar una miqueta, m'agradaria donar-vos la benvinguda a tots, les gràcies per acompanyar-nos, també a la Dolors i al Carles per venir aquí amb mi avui i sobretot a aquest meravellós equip que m'acompanya, perquè jo sóc la cap visible, però res de la feina que es fa o de la que hem fet o de la que farem es podria fer si no tinguessin a la resta de companys al costat per tirar endavant, i jo estic orgullosa d'estar amb vosaltres, de que m'hagueu donat la confiança i de que estigueu amb mi per poder continuar treballant i de fer un Sentmenat més viu que mai. M'agradaria també aprofitar perquè li vull agrair al Marc. El Marc per mi ha sigut un referent, és una gran persona, és un gran company, he après amb ell moltíssim i sempre ha demostrat que ha dirigit el vaixell com crec que ningú és capaç de fer-ho. Però sobretot també m'agradaria donar-li les gràcies perquè jo estic en aquest projecte gràcies a ell. Va ser ell qui me'l va presentar, el que em va ensenyar que hi havia una manera diferent de fer les coses. Jo ja no creia en res, no creia ni en la política, ni en la democràcia, ni en res. I un dia va venir el Marc i em va dir: vine, estem muntant això, vine a veure les assemblees. I jo vaig venir, vaig veure aquestes assemblees, vaig escoltar, vaig començar a donar les meves idees i em vaig enganxar. I aquí estic, fins a arribar a aquest moment. Per això, moltes gràcies, Marc, per obrir-me els ulls i veure que no s'havia de llançar la tovallola i que s'ha de continuar lluitant sempre perquè som nosaltres els que podem canviar el món. I també donar-li les gràcies perquè com a alcalde, jo sempre ho dic, per mi ha sigut el millor. No ha sigut fàcil, ell ho ha explicat. Hem viscut una pandèmia que va paralitzar el món, i si va paralitzar el món, Sentmenat també va anar a ralentí, igual que la resta de municipis. Però aquí no ens ven aturar. I com ha dit Marc, vam ser capaços d'il·lusionar la nostra gent amb el tema de les mascaretes, el poder subministrar material a hospitals, a cossos de seguretat i als nostres propis empleats que ens vam trobar que no hi havia res al mercat, que no hi havia manera de protegir-los. Ell va estar cada dia a l'Ajuntament, no va fallar ni un sol dia i per això ha arribat esgotat, com ell diu, perquè s'ha deixat la pell. S'ha deixat la pell a la pandèmia i s'ha deixat la pell després, en aquest any i escàs, perquè després de la pandèmia ha sigut un any i poquet, que hem pogut treballar de valent i cada segons per poder tirar endavant moltíssims projectes. A mi m'agradaria parlar-vos perquè és cert que hi ha coses que no estan materialitzades, però sí hi ha una feina feta molt important i que fa que quasi bé els tinguem a tocar. Hem pogut treballar, per exemple, un projecte tan important com la variant que farà que puguem desviar el trànsit passat del nostre municipi. El casc antic, la peatonalització, la riera, com ha dit el Marc, que convertirà Sentmenat, perdoneu, perquè no tenim aigua, no, cervesa no, que si no no xerraré gairebé. La peatonalització i la riera, com deia, que és una porta oberta a la natura i que convertirà Sentmenat que farà de Sentmenat un parc natural que hem dividit en 5 parts. I sobretot tot això... Gràcies. Disculpeu, És un canvi també, jo d'aigua no em ves begut, Disculpeu. Bé, com anava dient, farà que Sentmenat tingui un parc natural que creuarà tot el nostre municipi. Però aquí no s'acaba, hi ha un projecte de mobilitat, hi ha un pla de desenvolupament del comerç local que ja estem començant a aprovar mesures, etc. I no podem parar perquè encara hi ha moltíssimes més coses a fer.
Jo crec que estem en un moment molt complicat. A la meva presentació ho deia, crec que hem d'apostar per polítiques sostenibles i mediambientals. Hem començat a treballar cosetes amb el tema de l'energia sostenible i crec sincerament i de tot cor que és importantíssim que totes les polítiques que es treballin i tots els projectes que es treballin es facin des d'una vessant sostenible. No podem continuar matxacant el planeta, no podem continuar fent veure que no està passant res. Estem en una situació gravíssima i crec que des dels ajuntaments i des de la política local es pot fer molt per canviar aquestes coses i lluitar per preservar el nostre medi i els nostres entorns. I a part de la part mediambiental, òbviament, tinc companys aquí que ho han dit, companys que volen lluitar per tenir un setmanat molt més enfocat als joves. Els joves són el nostre futur, polítiques que puguin ajudar a la gent gran, a les persones més desfavorides i, en definitiva, com diu